Som Evectra, líders en el desenvolupament de projectes i infraestructures de recàrrega per vehicles elèctrics. Donem resposta al canvi de paradigma en mobilitat. Assessorem empreses i administracions públiques en la seva estratègia de mobilitat elèctrica, des de la seva definició fins a la seva execució, cobrint totes les fases del projecte. Els nostres serveis són consultoria, enginyeria de projectes, permitting, enginyeria d'obra, legalització i control d'operació. Som un equip multidisciplinari format per més de 30 persones, la majoria d'elles enginyers qualificats i amb una dilatada experiència en obra civil i instal·lacions industrials de tota mena. Des d'Evectra, creiem en la mobilitat sostenible com a peça clau per la millora del medi ambient i la sostenibilitat del planeta. Coneix-nos i suma't a la mobilitat verda.